L'escrit de recusació que ha rebut avui l'Ajuntament de Palma demana que Antoni Noguera, tinent de Batla i regidor d'Urbanisme, no pugui intervenir en la decisió sobre l'autorització o no del projecte de Palma Springs. Segons Cort, l'escrit planteja la recusació per l'enemistat manifesta de Noguera amb l'empresa. Entre d'altres arguments, esmenten el premi que més el partit de Noguera va donar a la plataforma de defensa de la zona natural de Ses Fontanelles. La gerència d'Urbanisme tenia previst arxivar avui la modificació del projecte d'obres de Palma Springs. Això significaria la impossibilitat de començar les obres de construcció. Cort es basa en la no concessió de la llicència comercial per part de la Conselleria de Comerç. El projecte Palma Springs no té la legalitat corresponent perquè se pugui tramitar. Agradi o no agradi, hi hagi inversió o no hi hagi inversió. No se pot presentar un projecte que no té els permisos. M'agradaria saber per què els anteriors gestors no varen arxivar aquest expedient i sí que se van anar a fer una foto amb els promotors presentant el projecte. El projecte de centre comercial a Ses Fontanelles va començar el 2006 amb el nom d'Aquamàgica. Després d'una primera paralització, el 2014 es va presentar un nou projecte amb el nom de Palma Springs i promogut per la multinacional Unibail Rodamco. Contempla 70.000 metres quadrats de superfície comercial, una inversió de 225 milions d'euros i 2.300 llocs de feina directes.